El 2 d'abril passat, representants de la institució educativa cristiana La Salle, amb seu a França i amb més de 70 centres universitaris arreu del món, presentaven el projecte de creació d'una universitat a Andorra. D'ençà d'aquesta presentació, ja ha rebut l'autorització administrativa per funcionar com a centre estranger al nostre país. L'objectiu de La Salle, però, és treballar com a universitat andorrana, és a dir, poder expedir diplomes estatals andorrans. Per aconseguir-ho, ha d'obtenir una acreditació de l'Agència de la Qualitat de l'Ensenyament Superior i, posteriorment, que el Consell General aprovi una llei. Pas previ a aquests tràmits, calia que s'entrés a tràmit una demanda a l'executiu, una acció que es va fer efectiva la setmana passada. Els terminis per a aquest procés són entre 6 i 8 mesos. Nosaltres intentarem escurçar-los al màxim i presentar la llei al Consell General abans que finalitzi la sessió legislativa del 2010. I així que ells poguessin treballar ja a principis del setembre del 2010 i en el curs 2010-2011. La Universitat Oberta La Salle Andorra, que oferirà ensenyaments virtuals i semipresencials, s'instal·larà al centre de Sant Julià de Lòria en uns terrenys de la família Ribas. Els diplomes que s'expediran estaran orientats cap a les noves tecnologies, com feines per internet o al teletreball.